Caminar junts és una expressió plena de sentit que sentirem a dir molt en aquest sínode. I és una expressió real i profètic d'una església que viu la comunió i la fraternitat. Per això, demana la participació de tothom, de tot el poble sant de Déu, i sense cap excepció, perquè és així com se reforça la seva missió i la fa créixer. Us demanem ara que poseu la mirada en l'autoritat que s'exerceix en el si de les nostres comunitats i en els àmbits eclesials en els quals participeu. Tots participem en aquesta autoritat o depèn només dels cristians que han rebut el sagrament de l'ordre? Tots tenim el compromís d'evangelitzar i el treball en equip de tot el poble sant de Déu és imprescindible. Ho fem? Com és aquest treball? Realment és expressió del caminar junts que hem dit al començament? És un treball que s'enriqueix amb les visions i aportacions de tots els que formem part de les comunitats, grups, equips, de tots els organismes diocesans. I en conclusió, som realment sinodals en la nostra autoritat? Us demanem que hi penseu i que en parleu. I estem segurs que és l'esperit el que suscita la diversitat de dons de tots i cadascun de nosaltres que junts enriqueixen la missió de l'Església.